La intenció és que parlem entre tots nosaltres de les coses positives i negatives i com podem millorar. Quan caminem, ens empotrem a qualsevol. A darrere tenim el brec que conforma la roda de dalt. Per l'altra banda tenim la residència sanitària. Per tant, o sigui, estem en un barri que és un clos, és un punt de sac. Els índexs de tancament de comerç o de canvis d'activitat en altres barris són de llarg molt pitjors que aquí. Per tant, dins del desastre tenim una xarxa que encara trobes quasi de tot. Les mateixes barcelonines no saben que és Sant Genís. Sí, dius, me'n vaig a Sant Genís i et diuen bon viatge. És que és molt fort. Ja va estar d'això. És que és molt fort. Sí, i s'ha de dir a sobre la Vall d'Hebron, si no la gent no sortirà. Clar, no, has de dir a Vall d'Hebron i aleshores sí, la gent ja sap més o menys per on cau, però ningú, bueno, és que és al·lucinant. I no només oblidat per les mateixes barcelonines, sinó oblidat per les institucions. O sigui, vull dir, és un barri que s'està morint. Vull dir, l'Ajuntament no està fent absolutament. Però que és l'Ajuntament, no ha col·laborat ni està fent res perquè no siguessin tancat escoles, botigues. És un barri que s'està convertint en un barri dormitori amb tots els inconvenients i cada les avantatges. L'última dada que van donar aquí la regidora, el que vol tenir, són 7.800 habitants. Quan jo vaig venir a viure al barri l'any 78 eren 11.000. Això vol dir que els joves, o en aquell moment que eren nens, han crescut i no s'han quedat en el barri. I els pares que els tenen 30 anys han de deixar no s'han de. Que la gent tindria que fer-s'ho més seu, no?, les coses públiques, perquè realment és de totes i sembla que les tinguin en mans de quatre xurrissos que el que fan és especular amb el públic. Aleshores, la democràcia és superlimitada, la participació ciutadana és un cachondeo perquè és una mentida, una fal·làcia. Vull dir que el principal problema amb el que ens enfoquem és que tenim una democràcia molt deficitària. Només em poso dos exemples ràpids. El TEC, el taller escola barceloneta, que treballa amb persones amb usuàries físiques i mentals, i és una empresa privada i gestiona espais. La cooperativa La Fageda, quin model té d'empresa? És a dir, hi ha solucions, que no és ni tan bon ni tan dolent. Jo vinc del món de l'educació infantil, hi ha moltíssimes escoles bressols municipals gestionades per empreses privades, la qual cosa fa que cobrin una merda, evidentment, les educadores, però n'hi ha que tenen projectes educatius fantàstics, fantàstics, però per què no els mateixos ajuntaments assumeixen aquests projectes fantàstics i que tant els agraden i que per això els accepten els projectes i tenen gent, no? I agafen gent per... O sigui, el fan públic aquest projecte, paguen sous dignes a la gent, perquè pels seus, o sigui, quan tu vas per conveni públic, aleshores sí que tens un sou digne. Vull dir, sí que és cert que n'hi ha que fan bona feina i que no tenen per què voler explotar ningú, però el problema és d'arrel. El problema és de per què l'Ajuntament està cedint equipaments públics, espais que són de totes nosaltres, empreses privades, per bé o malament que ho facin. Per què? Com a sentit de que hi ha alguna entitat que els vulgui, per què? Perquè com no tens coses que t'ajudin, doncs perdem de tot sinergies, no? Per la manca aquesta de coses útils, sense pretensions, que vagin més enllà del punt de petanca. Clar, és que dir el que s'ha de fer és molt fàcil. Has de tindre el temps, les ganes, i després quan et gires, doncs, hòstia, on està la pell, no? És d'estú i l'altre. Perquè ho funciona un barri, hi ha una cosa tan fonamental com, per exemple, que tingui una assignació econòmica. O sigui, els barris, que el districte Horta-Guinardó són 11 barris, cada barri va en funció del que determina la gràcia que se li correix a algú de dir, o sigui,
ah, mira, vull fer-me, què sé, una... la petanca, anem a fer una petanca d'això. No, no, cada barri tindria que ser, en funció d'habitat, en funció d'algú, tindria que tindre assignat un barem de pressupost anual que el barri decidís en què vol gastar les seves prioritats. No ens deixa que siguem autosuficients, per exemple, que puguem decidir si van plaques solars aquí i així Endesa ja no pilla o el que sigui, si l'aigua de Collserola que se'n va de Claveguera doncs la podem aprofitar i enxufar la xarxa i són aigües que abans eren les millors de Barcelona, les de Canaletes, i se'n va, però un canyo així, se'n va per la Claveguera. A veure si no es podia posar una petita depuradora, enxufar-ho i tindríem una aigua més digna, més d'allò, i Collserola, pues no te cuento, ara volen fer un pont aquí de, que val una millonada, amb un barri que no ho ha demanat, en aquests processos participatius ningú ha demanat que facin un pont aquí, que es gastin els diners que no es gasten en altres temes que són més bàsics, no? Jo no vull participar. Jo vull gestionar. Prou ja. Escolta, vine aquí, jo vull participar directe. No. Per tant, la participació tal com està concebuda des de l'estructura, diguem, municipal i alt, no. Si hi ha una entitat en el barri, ha d'estar gestionada pel col·lectiu del barri que està disposat a comprometre's. O sigui, quan tu proposes alguna cosa, el que t'interessa és d'alguna manera omplir-ho, omplir d'activitat. No? Llavors tu pots crear una infraestructura, un equipament, amb aquest doble sentit, no? Que té una part que funciona com a residència de dia, compartida amb activitats de joves. Doncs aquest model et diuen que no, l'Ajuntament, sí, costa molt, en canvi amb els pisos sí. I llavors quan preguntes et perds, no? Perquè no et deixen, dius, per què ho hem allà? Anava passant. Fons negatius, vida social, l'aixec associatiu és una cosa bastant recurrent, de fet surt a la majoria de notes. Participació veïnal seria un altre punt, i relacionat amb això que surten comentaris com barri oblidat, apatia generalitzada, una mica el que dèiem abans respecte a això de l'esperit de barri. Llavors un altre punt seria el tema dels equipaments públics. Diu, falta una casa de joves i només hi ha la casa roba. Això són comentaris que han sortit. Desastre urbanístic, que dins d'això hi ha agrupats diversos comentaris. Hi ha el tema d'aparcaments, hi ha el tema de Collserola, hi ha el tema de zones verdes, això també podem fer que vagi sortint una mica. I després altres, inseguretat, preus dels transports. Els preus dels transports els hem posat altres perquè és un problema bastant general, no només d'aquest barri. Potser no seria tant el tema. Coordinat per barri. Què més? Organització dels veïns, dedicació, ocupació de les calles per reunir-se, fer difusió, fomentar la participació, organitzar activitats per joves, grans i migrants, crear centres de reunió popular i juvenil, ocupar locals buits, fer-hi activitats i cohesionar, pressionar l'administració quan va contra els interessos del barri. Un projecte comú ja fa que gent s'impliqui, quan gent s'implica, la gent que potser marxaria no marxi, o tingui un peu encara dins en el barri, i llavors, si això funciona, seria com el primer pas, no? És a dir, tenim un lloc, tenim un grup de gent, tenim un punt de trobada, bueno, jo he posat com una mena de població, no? És a dir, tenim un lloc de trobada, permet això, començar a fer activitat, i això és un reclam alhora, per tant és com això. No? Si l'administració no dona solucions, busquem un altre tipus de solució, no? Que els veïns s'organitzin i que es moguin i que busquin solucions que potser no són les més adients, o sí. Però no esperar a que l'administració solucioni les coses, sinó solucionar-ho. Hi ha molta gent que fa 40 i 50 anys lluitaven pels seus drets i mira, alguns d'ells fins fa 4 dies també estaven tallant la ronda perquè els hi tocaven el cap o no sé què, no? Vull dir, que... Els espais, encara que siguin privats, si li diu l'administració, necessitem aquest espai perquè el grup de joves volem això. És privat, senyor administració, faci el favor de pagar el sou, el que costi, aquesta entitat, no aquest espai privat, en el sud privat. Faci el favor.
nosaltres no tenim recursos, o arribem amb una quota d'un euro al mes, als 20, a, 20, a 20 euros, i necessiteu 200. No sé, senyora administració, vull dir, nosaltres tenim una necessitat com a joves, en el barri no tenim, hi ha aquests espais, financiï el manteniment d'aquest espai. I s'ocupen, sin més. Quan tu et fiques dins de l'administració i vas rascant els números, te n'adones que la frase aquesta de jo, quan pago els meus impostos, ho tinc tot pagat, home, no és ben bé exactament així. És a dir, els impostos de la gent que ho feien es paguen el 20% de la que costa mantenir la ciutat. Hi ha altres impostos. O sigui, que quan vas entrar i baixar amb les economies, que entenc que és molt difícil d'explicar. La societat està desmobilitzada, està bastant en unes hores en què confia. O sigui, realment creu en la política perquè cada cop ho ve més clar i ho veu. El que no creu és en els polítics. És el moment, jo crec que és un moment ideal per fer-ho. O sigui, dir-li, senyors, no ens representeu i en aquests moments nosaltres ens constituïm o volem ser assemblea de barri. Una proposta concreta. Per mi, les municipals de l'any que ve, vull dir, en aquest sentit no és això, no? No recollir des de dalt per anar amb un programa, sinó que en tot cas jo tinc els meus problemes, els meus interessos, vostè té els seus i els altres tenen els seus, i recollint-ho i fent cohesió és com sortiran projectes, no? Com que germinen, no? Què vol dir d'altaveu a les institucions? Pues tot el que no surt mai, que es fa la gent al carrer, que com a mínim se sàpiga. És el màxim que es pot fer, si més no, de moment. No? I si no, pues, coi, sumem-nos-hi tots i fem-ho. Sigui amb la marca CUP o sigui amb la marca X, és que és igual. Intentar buscar també una mica el nostre model de participació ciutadana, organitzar-nos entre nosaltres i crear una base sòlida des de que poder accedir a tota la resta de reivindicacions. Jo crec que la plataforma mitjançant la qual hem d'arribar a nosaltres les reivindicacions és l'organització de tots nosaltres com a veïns i veïnes i la reclama dels drets i aconseguint el que creiem que és nostre i veient les diferents alternatives que podem tenir a l'abast, sigui és institucional o sigui qualsevol altre tipus de via, la que creiem nosaltres que sigui millor per aconseguir el que nosaltres volem. Però crec que la forma de tot això és passar per la nostra organització com a veïns.